Les brigades de neteja s'afanyen a solucionar la cinquantena d'incidències registrades a les carreteres de Mallorca. El primer que s'està fent és llevar pedres, llevar troncs, llevar arbres, branques que puguin interrompre el trànsit. I després se farà una altra tongada, que serà doncs, llevar-se fulles, llevar-se brutó. Estan xerrant d'un total de 100 persones que estan fent feina, entre els bombers i el personal de carreteres. Els veïnats de Ciutat Jardí no oblidaran l'ensurt per la caiguda de dos grans pins enmig del carrer. I vaig sentir renou i vaig mirar aquí i eren aquests dos arbres grossos que tenen uns 70 anys, per lo menos. Tom vaig un cap a un costat i l'altre ve de vora. I cayó el pino este d'aquí primero i després cayó el segundo i vamos, quedó todo esto que fue un verdadero desastre. A la zona és evident encara el pas de la tempesta, que ha repassat troncs i branques per tot arreu, com també pel passeig marítim de Palma. Mentrestant, Endesa fa feina per restablir el subministrament elèctric. Ahir va arribar a haver-hi 25.000 clients sense llum. Avui, a primera hora, encara hi havia més de 1.000 afectats a tot Balears, sobretot a Palma, Calvià i Escorca. I bandera vermella per vessaments a les platges de Can Perantoni, Calamajor, Calestància, Ciutat Jardí i part de la platja de Palma. Confien a reobrir-les demà.